Han passat 9 mesos i he d'expressar la nostra decepció més absoluta i crec que la de moltíssims ciutadans i ciutadanes progressistes d'aquesta ciutat. 9 mesos on el Partit Socialista ha anat marejant la perdiu, ha fins i tot flirtejat en pactar amb Junts, en pactar un govern amb Junts, coses que semblaven impossible fins fa poc. Fins a quin punt, no? Les elites tenen poder en aquesta ciutat i en aquest país. El Partit Socialista en cap moment ha volgut començar una negociació seriosa amb nosaltres. Nosaltres hem estat sempre propositius, hem portat propostes al plenari d'habitatge, d'escoles, d'emergència climàtica. Hem portat propostes també per conformar un govern en positiu amb un munt de mesures que es podrien desenvolupar en aquest mandat i malauradament no hem obtingut mai resposta. Molt decebedor. Però nosaltres hem estat clares i transparents i ho seguirem sent. I per això ja hem fet aquest darrer gran gest de generositat, que va ser votar la tramitació inicial dels pressupostos a Barcelona, sense que hi hagués cap negociació, però aquest cop sí que vam dir que és el moment ja de clarificar les posicions. Si el Partit Socialista vol realment un mandat d'esquerres per impulsar totes les polítiques valentes que necessita la ciutat, ens tindrà al seu costat. Seiem, fem un govern d'esquerres, aprovem els pressupostos i anem amb tota la força, ens posem a treballar. Però si realment el Partit Socialista prefereix governar en minoria abans que impulsar polítiques valentes amb nosaltres, doncs hem estat clars i rotunds. Serà un no als pressupostos de Barcelona. I no titubejarem. Igual que no ho fem al Parlament,